Hola, benvinguts a la informació meteorològica, previsions per Agbar. Bé, hem acabat agost i hem iniciat setembre amb tempestes, algunes molt fortes. Primer de tot anem a veure precisament imatges de les explosions nuvoloses a la Mediterrània. Això és Marsella, aquest dimecres, aiguats de 60, 80, 100, 120 litres per metre quadrat en poca estona. La Mediterrània sempre ho ha fet, però ara ho fa amb més insistència i amb més intensitat. Això és Lleida. Déu-n'hi-do també la caiguda de tempestes en aquestes zones interiors de Catalunya, algunes dificultats, però també molts beneficis per a la terra. Aquí podem veure Cervià de les Garrigues porten una traca de tempestes que, Déu-n'hi-do, però és que el dimecres van caure gairebé 100 litres per metre quadrat. Bones notícies perquè bé, són zones on ha plogut poquíssim els últims anys i almenys els aqüífers, la Conca de Barberà, el Priorat, són zones molt castigades per la sequera i últimament estan rebent precipitacions. Falta molta aigua, hi ha alguns problemes, però benvinguda sigui aquesta aigua. I per últim, el Llobregat, Esparreguera, també ha revingut i això es nota amb els pantans que han aturat la seva frenada. Anem a veure precisament el mapa estrella, que és el mapa de precipitacions dels passats dies 3 i 4, i com podem veure el Pirineu, Déu-n'hi-do, la zona del Cadí, cap al Llobregat, però també moltes zones interiors, aquestes zones tan resseques, això és molt bona notícia. Anem a veure les previsions? Doncs vinga, va, som-hi. No s'acaba la inestabilitat. De fet, aquest divendres torna la inestabilitat després de la treva de dijous. Molts núvols, alguns ruixats, alguna tempesta, res de grans precipitacions, temperatures que pujaran dissabte, però diumenge torna la inestabilitat, també dilluns i dimarts, baixada de les temperatures i tempestes que poden ser fortes, sobretot Girona-Barcelona. Per últim, acabem amb els últims dies per preveure, temperatures per sota de la mitjana al voltant del dia 11, 12, 13, amb més tempestes, treva uns quants dies i en parlem al final del període. Fins aviam!